Al Club Esportiu Vila Olímpica, la victòria més celebrada és transmetre valors ètics als nens. Des de 2010, treballen per obtenir el segell de garantia ètica per a entitats esportives. Que garanteix que un club tingui una cultura ètica, on tots els empleats i jugadors, directius, pares i mares signen un codi ètic que l'han d'acceptar, l'han de complir i l'han de fer complir. I això dona com a resultat una reducció considerable dels incidents, diríem, de violència en l'esport. El club el van fundar fa 10 anys un grup de pares de la Vila Olímpica que volien que els seus fills practiquessin esport al barri. La primera secció que van crear va ser la de futbol. Després la van seguir la d'escacs, bàsquet, curses i triatló. Sempre que hi hagi un pare o una mare que tingui la capacitat organitzativa i el coneixement suficient per posar en marxa una secció esportiva, ho poden fer. Ara intenten impulsar una secció de futbol sala, que se sumaria als més de 800 nens que integren les altres seccions. L'entitat ha crescut any rere any fomentant la pràctica de l'esport en un barri amb arrels olímpiques. En reconeixement a aquesta tasca, se li ha atorgat la medalla de Sant Martí en categoria esportiva 2014. És un reconeixement a tota la tasca que fa totes les entitats que es dediquen a lo que és l'esport base. És treball social, treball de barri, fet així. El proper mes de juny faran una gran festa per celebrar una dècada dedicada a promoure la pràctica esportiva amb valors.